Principi 16, orientació i inserció laboral inclusiva. La ciutat ha d'oferir als seus habitants la perspectiva d'ocupar un lloc a la societat. Els facilitarà l'assessorament necessari per a l'orientació personal i vocacional i fomentarà l'emprenedoria. Les ciutats treballaran a favor d'una oferta d'estudis, de professió i d'un ofici lliure d'estereotips de gènere. En el terreny específic de la relació educació-treball, s'ha de procurar que hi hagi una estreta vinculació entre la planificació educativa i les necessitats del mercat de treball i de la comunitat. En aquest sentit, les ciutats definiran estratègies de formació de caràcter formal i no formal i d'acompanyament per a col·lectius en situació de desigualtat, d'exclusió social o abocats a l'economia no formal, que es permet millorar la seva qualitat de vida. En aquesta finalitat, cooperaran a les organitzacions sindicals i empresarials en la creació de llocs de treball que permeten la seva inserció sociolaboral.